Mai oblidarem els paisatges ferits, les llars inundades, les famílies trencades, com tampoc oblidarem les persones que van arribar després, a qui va recórrer un llarg camí per arribar al meu garatge. Gràcies, a qui em pujava la compra un cèptim sense ascensor. Gràcies, a qui va anar botiga per botiga buscant una granera més. Gràcies, a qui cuinava per a tot el barri amb el que hi haguera. Gràcies a les persones que van formar cadenes per a traure fang, per a portar aigua, per a no deixar ningú a soles. Gràcies a les que van traure un somriure en un mar de llàgrimes. Gràcies a les que tornaven a casa amb les botes brutes i el cor net. Gràcies a les que van batre les seues ales perquè tornàrem a volar. Gràcies a tots. Gràcies perquè units alcem el vol junts.